És a la via 2 regional en destinació Barcelona-Sants. Para a San Andreu, El Club. Passeig de Gràcia. Tren curt. Estacionado en vía 2 regional con destino Barcelona-Sants. Tiene parada en San Andreu, El Club. Passeig de Gràcia. R2, Barcelona. vía 1, tren accesible. R2, Barcelona. Vía 1. tren accesible.